En aquest vídeo veurem com acabar la nostra llibreta de notes i aprendrem a validar dades. Obrim el nostre arxiu, ens vam quedar en aquest punt i recordem que a les notes vam aplicar format condicional, que consistia en que si alguna nota era inferior a 5, s'aplicava un estil que consistia en deixar la nota de color vermell. Les notes, però, han de ser entre l'1 i el 10 i res ens impedeix posar notes que no estiguin entre l'1 i el 10. Per exemple, aquí puc posar 11. I han de ser, a més, han de ser nombres enters. I jo aquí, per exemple, puc posar 0,3. Molt bé. Hi ha una manera d'impedir que es posin notes impossibles, com aquest 11 o aquest 0,3. Agafo tot el rang de notes i me'n vaig a dades i li aplicaré validesa. De moment permet tots els valors. No, no vull permetre tots els valors. Només nombres enters. Permet cel·les en blancs. No, tothom ha de tenir nota, ni que sigui un 1. I les dades han d'estar entre 1 i 10. Puc tenir una ajuda a l'entrada, però jo em decanto més per posar un avís d'error. Si algú intenta entrar una nota que no sigui un nombre enter entre 1 i 10, mostrarà un missatge i s'aturarà. El títol del missatge, doncs puc posar nota incorrecta. I el missatge d'error posarà, per exemple, heu d'entrar un nombre enter entre 1 i 10. D'acord. I ara, si torno a intentar un número que no hauria de ser, com per exemple abans he posat 11, vull entrar 11 i li dono enter i em surt la nota aquesta d'avís que em diu nota incorrecta, heu d'entrar un nombre enter entre 1 i 10. D'acord, i aquest 11 no em deixarà, em torna a posar la nota que hi havia. Doncs ara que ja he validat les dates i he fet format condicional, agafaré tot això d'aquí fins a la Q20 i aniré a format de cel·les, aniré a vores i faré la segona. Li posaré una vora tot al voltant. I també aniré a fons i faré que sigui de color groc. Molt bé. Veiem que l'estil suspès li vam dir que tenia el fons blanc. Això ho hem aplicat a l'estil per defecte. Doncs ara el que he de fer és, a més d'aplicar a les notes que siguin inferiors a 5 color vermell, li he d'aplicar fons de color groc clar. Me'n vaig a format d'estils. Aquí tinc el meu estil, el que vaig crear. Clico amb el botó dret, li dic modifica i li posaré color groc clar. Si recordeu, vam fer efectes de lletra vermell i ara li poso fons groc clar. D'acord. I ara ja puc tancar això. Molt bé. Totes aquestes línies de quadrícula, quan s'imprimeix, no es veuen. És només per introduir dades. Per tant, ara li traurem, perquè quedi més elegant, me'n vaig a eines, opcions, OpenOffice Calc, visualització, i li trec les línies de la graella. Molt bé. I ara n'hi posaré unes que sí que es veuran quan s'imprimeixi. Vaig de la C4 al M15. I aquí, abans ho he fet per format de cel·les, però aquí tinc
un botonet que puc posar qualsevol vora. Li posaré tota. I també agafaré aquestes d'aquí i també vaig aquí a desplegable i també tota. I aquest d'aquí també, i ho puc fer dient que repeteixi l'última acció. Com que l'última acció era introduir vores, doncs li dic que repeteixi. I m'ho fa. I per últim, aquestes tres d'aquí i li posarem tot quadriculat. Molt bé, doncs ara el que farem és canviar això d'aquí, perquè veig que és massa ample, em vaig equivocar. Li posarem amplada 0,7, 0,7. A veure qui està mirant el vídeo. Correcte. Doncs ara només em queda que gravar-ho. Fitxer, fitxer, anomena IDESA, mòdul 1, guardar. Sí.